Des de l'UGT de Catalunya us volem dir al conjunt de treballadors i treballadores, delegats i delegades de les empreses, afiliats i afiliades. Estem a la vostra disposició. Teniu els nostres números de telèfon, teniu els nostres correus electrònics, teniu les nostres xarxes socials per donar-vos la resposta que necessiteu. Nosaltres estem de guàrdia en aquests moments difícils per poder donar l'assessorament perquè els llocs de treball es mantinguin, perquè els llocs de treball no siguin acomiadats i perquè no hi hagi cap vulneració dels nostres drets. Confieu a l'UGT, truqueu a l'UGT, adreceu-vos a l'UGT, que des de l'UGT us donarem la resposta sindical que pertoqui en cada moment.